Hola, amiguets i amiguetes. Però què hi faran aquestes cases aquí? N'hi ha 4. Una que ja va sortir en un altre vídeo. 2, 3, 4. No sé per què són. Però mentre ens esperem per si potser ve algú, us diré els colors. Aquesta és com més verda com l'arbre de Nadal, perquè totes parlen d'arbre de Nadal. Ups, i aquí hi ha un ninotet de neu, que bonic. És verd fluix i verd fort. I ara passarà una cosa increïble. Ja veureu. Què us sembla si us faig una sorpresa més gran? Per només ensenyar-vos, no us ensenyaré només una sorpresa, sinó 4 sorpreses. Ja veureu, ja veureu. Aquesta és com més brillant, més apagada. És de color platejat i negre i blanca. Aquesta és blanca. Aquest blau a mi m'encanta. A vosaltres? Dieu-me-lo en els comentaris. I daurada amb la xemeneia i el blau cel. I aquella ja ho sabeu. I aquí han ficat alguns adornets, no sé per què. Oita, aquí hi ha un ninotet de neu. Aquest és sec perquè només té un ull. I 3 curtets. Aquí hi ha uns pingüins, no sé què faran aquí. Si és ple bosc. I aquí igual hi ha un altre ninot de neu. I aquí també. Aviam si ens esperem. Vale. Pues ara tancarem les llums per ensenyar-vos tot. Aquí és bonic, amiguets i amiguetes. Ui, és molt tard, ja. Potser que tanquem i en un altre vídeo us ensenyarem què passa. Adéu, fins un altre vídeo.